seria capaç de funcionar com si fos humà, no només a efectes mecànics, sinó també en el sentit de comunicar-se amb els humans de la mateixa manera que fan els humans entre ells, no? Però això implicaria també que pogués pensar com els humans, perquè no hi hauria un... seria molt difícil fer només un llenguatge sense que hi hagués darrere una funció cognitiva, una funció intel·lectiva. Bé, els actuals computadors s'acosten moltíssim a la possibilitat de manifestar a nivells d'intel·ligència superior als humans en alguns aspectes, com seria el processament de dades, la gestió de la informació, la rapidesa en la recerca de dades i d'informació, fins i tot en la rapidesa de presa de decisions. Els ordinadors són molt ràpids en funcions com de càlcul, no? Per exemple, poden calcular els decimals del número pi, diguem-ne que gairebé sense límit. Això, doncs, bé, obriria unes implicacions filosòfiques enormes, no? Què passaria si arribem a poder conviure amb màquines que no semblen màquines, sinó que semblen humans? I això, doncs, clar, això se genera inquietud entre la gent que es dedica a la filosofia, però també entre els informàtics, entre els lingüistes, entre els físics, i és evident que entre els artistes, perquè aquesta qüestió ha passat a l'àmbit de l'art, no? Perquè tenim aquestes pel·lícules que havia abans comentat. De fet, abans de la pel·lícula, en alguns casos podríem trobar en la literatura aquestes manifestacions. La pel·lícula Blade Runner està feta a partir d'un llibre que es diu Somien els androides amb ovelles elèctriques, d'un escriptor que es diu Philip Dick. El Jo Robot és abans una novel·la d'Isaac Asimov. Bé, doncs és un tema que interessa a molts àmbits del pensament humà, no? Bé, doncs en aquest món, no? En aquest món del pensament, de la filosofia i de la robòtica hi ha una idea, no? Aquesta hi ha singularment units, informàtics i filòsofs, alguns, que són partidaris d'allò que es diu la intel·ligència artificial forta. És a dir, que creuen que aquesta possibilitat teòrica d'igualar la intel·ligència humana en un mecanisme, en una màquina, es podrà realitzar en algun moment. Es trigarà més o menys, però es podrà fer. Creuen que és possible, tècnicament, que un ordinador pugui reproduir els processos que es produeixen en la ment humana, perquè al cap de la fi tot això són connexions elèctriques i programes de funcions, i a més en un medi material, no? En un ordinador hi ha cables, xips, en un humà hi ha cervell, tot és matèria. Llavors, si la matèria en un ordinador pot produir la realització de les funcions que produeix en aquest moment, si millorem aquests mecanismes, potser milloraran tant aquestes funcions que s'arribaran a assemblar cada vegada més al pensament, al llenguatge. Això és un tema, evidentment, gairebé metafísic, no? En el sentit de la qüestió de l'ànima, no? De la ment, de què està feta, d'on ve, com funciona. Diguem-ne que els partidaris de la intel·ligència artificial forta serien uns materialistes radicals que creuen que la matèria és la causa de la ment. S'enfrontarien als idealistes, no? Als partidaris del dualisme, en el sentit de que la matèria i la ment són tan diferents que no poden explicar-se
dependentment, no? Es poden explicar separadament, perquè és difícil explicar la seva relació, no? Perquè són tan diferents que és molt complicat dir que una depèn de l'altra. Evidentment aquestes idees ja estan superades, però dintre dels materialistes hi ha aquells que pensen que, malgrat admetre que la matèria és la causa de la ment, aquesta diferència tan radical entre ment i matèria implica, estrictament en els éssers humans, que hauríem de continuar parlant d'un cert dualisme, no? De que la ment és el resultat d'una matèria biològica. No qualsevol matèria pot produir la ment. És a dir, que una màquina difícilment podria reproduir la ment humana. La ment humana està produïda per una matèria biològica, no per una màquina. Bé, llavors en aquest context de dificultat, en el futur, de preveure les dificultats que podria haver per diferenciar un home d'una màquina, va aparèixer el test de Turing. El test de Turing és una prova que de fet, quan es va idear en els anys 50 per l'informàtic Alan Turing, doncs el que era la informàtica en aquell temps no tenia res a veure amb el que és ara, però Turing va tenir la intuïció, no?, de que arribaria un moment en què podria ser difícil distingir un robot d'un humà. Llavors, consisteix bàsicament en que un analista està al davant de dos pantalles d'ordinador, no?, amb les quals es comunica. El que passa és que no sap que darrere d'un dels ordinadors hi ha una persona, i darrere de l'altre ordinador hi ha un ordinador, no? Llavors, la comunicació entre ells és a nivell de teclat, és una comunicació purament en un llenguatge bastant artificial, no en un llenguatge de parla, on es pugui contrastar la intenció del que està parlant davant teu, no? Llavors, la prova consisteix en que l'analista fa preguntes als dos i rep respostes dels dos per separat. Llavors, si després d'aquest procés de preguntes i respostes no pot dir quin és la màquina i quin és l'humà, això significa que la màquina ha aconseguit superar aquest test, no?, perquè no ha pogut, l'analista no l'ha pogut identificar com a màquina. Bé, aquest test ha anat millorant-se amb el desenvolupament de la informàtica i avui en dia doncs, superen aquest límit, no?, de la simulació. Els partidaris de la intel·ligència artificial forta doncs, defensen la validesa d'aquest test perquè pensen que podria haver aquest moment en què no es pogués distingir un humà d'una màquina. Per contra, tenim un experiment mental que pretén posar en qüestió el test de Turing, que és l'experiment de l'habitació xinesa de John Searle, que ve a ser una reproducció del test de Turing, però en la qual s'insisteix en el fet de que podríem pensar que darrere d'aquest sistema d'intercanvi de missatges hi ha un robot, una màquina, i mai podrien adonar-nos que no, que podria ser que hi hagués un humà. Perquè el nivell de resposta que podríem obtenir d'aquesta màquina, d'aquesta possible màquina, diguem-ne que un ésser humà sempre el podria reproduir, segurament de forma més lenta, però el podria reproduir.
l'experiment aquest de l'habitació xinesa el que pretén és marcar la diferència entre el llenguatge humà i el llenguatge d'una màquina, en el sentit de que una màquina mai podria parlar com un ésser humà. Una màquina mai podria entendre el context en què es desenvolupa la comunicació humana, que és no només és un context lèxic i de gramàtica, és un context pràctic, un context en el que els humans, quan parlem, darrere de nosaltres hi ha una intenció, i aquesta intenció sempre dona matís als missatges que donem, i aquests missatges es poden entendre només en virtut de que el que ens escolta també coneix aquesta intenció o s'imagina aquesta intenció. És a dir, que dintre de nosaltres hi ha consciència del que volem dir i de la intenció que tenim quan parlem. Què vol dir això? Doncs que en una màquina hauria d'haver també consciència. I clar, consciència vol dir que tu saps per què estàs fent això. Consciència vol dir que te n'adones de l'experiència que estàs tenint i te n'adones també del que vols fer i de la intenció del que vols dir i on vols anar. És més complicat el tema de la consciència, però bàsicament esperar que una màquina faci això, doncs per als que posen en dubte la intel·ligència artificial forta, representa que perquè un robot pugui arribar a aquest nivell de consciència hauria de millorar tantíssim en la programació de les seves funcions perquè pogués connectar amb totes les possibilitats de les intencions que puguin tenir els parlants, tant els que es comuniquin amb ell com aquesta màquina quan es comuniqui amb els altres, que gestionar tota aquesta infinitud de possibilitats exigiria doncs, tenir un cervell humà. I clar, el que sembla és que segurament un robot en aquest aspecte doncs el seu nivell de consciència seria similar al d'una rentadora. Està fent unes funcions, però no pot pensar que està fent unes funcions. Està fent unes funcions, però no pot canviar-les. No se n'adona de per què les fa. Un robot és efectivament això, un esclau, algú que obeeix un programa.